part sòlida i més externa de la Terra s'anomena escorça. El seu gruix pot variar entre uns pocs quilòmetres quan és escorça de tipus oceànic i més de 40 quilòmetres quan és de tipus continental. El rècord absolut de perforació es va assolir a finals de la dècada dels 80 a la península de Kola. Es van superar els 12 quilòmetres de fondària. Tot i aquesta extraordinària profunditat, només és el primer terç del gruix normal de l'escorça terrestre, que de promig és d'uns 40 quilòmetres de fondària. És en aquests primers quilòmetres del subsòl on podem obtenir recursos com l'aigua o hidrocarburs, petroli i gas, fonts d'energia que continuen essent vitals per al desenvolupament humà. Abans d'iniciar una perforació, cal escollir el millor indret. Una tècnica molt emprada és la sísmica de reflexió, que consisteix en emetre unes ones des de la superfície i interpretar les zones reflectides en nivells del subsòl, el que proporciona una valuosa informació de l'arquitectura i estructura de la Terra. La sísmica de reflexió ens permet fer una fotografia, una ecografia de les estructures del terra, de les roques que hi ha en el subsòl. Aquestes estructures, com les que tinc aquí al meu darrere, que tenen unes estructures més o menys verticals, si estiguessin enterrades, evidentment no les podem veure. Aleshores, aquesta metodologia el que fa és mapejar el diferent tipus de propietats que tenen aquestes roques. D'aquesta manera, podem identificar estructures on poden haver-s'hi acumulat hidrocarburs. Una altra tècnica per portar a terme un seguiment, tant abans com després de la perforació del sondeig, és la monitorització sísmica. La monitorización sísmica es la observación del subsuelo utilizando redes sísmicas, como por ejemplo esta que instalamos en el norte de Marruecos para hacer el seguimiento de la sismicidad natural, o esta otra red que instalamos recientemente en el sur de Marruecos e Islas Canarias para monitorizar la perforación para la búsqueda de hidrocarburos. La monitorización sísmica nos permite detectar fallas activas, variaciones por ejemplo en el nivel freático, o también estudiar la migración de fluidos en el subsuelo debido a su extracción o inyección, como por ejemplo CO2 o hidrocarburos, y nos permite también investigar la existencia de sismicidad inducida en presas, almacenes de gas, etc. Todo esto se lleva a cabo a través del estudio de la propagación de las ondas sísmicas en el subsuelo, ya que estas ondas proporcionan información del medio que atraviesan, tales como porosidad, grado de compactación, densidad, etc. Un cop escollida la zona, es porta a terme la perforació a diferents fondàries segons els objectius. Les prospeccions més conegudes són les relacionades amb l'explotació de recursos energètics, ja sigui petroli, gas, geotèrmica o aigua, però també se'n fan amb objectius científics. Per exemple, l'escorça terrestre està fragmentada i existeixen zones en què blocs sencers poden desplaçar-se uns respecte dels altres. Aquestes zones de discontinuïtat entre blocs reben el nom de falles i el seu estudi és de vital importància per comprendre millor els terratrèmols. Estem a Lorca. Ara mateix, just al damunt de la falla de l'Ama de Múrcia, és una falla on els blocs de la falla tenen un desplaçament lateral. És una falla activa i és la que va donar lloc al terratrèmol de 2011 a la ciutat de Lorca. En aquest punt hem fet una perforació científica en la que nosaltres estem fent mesures i utilitzant sensors per veure com evoluciona la deformació i les característiques d'aquesta falla en el subsòl. Les mesures que fem, una d'elles és una mena d'ecografia de la roca, permet estudiar amb el pas del temps com progressa la deformació i com està l'activitat de la falla. També instal·larem altres sensors que ens permetran monitoritzar la sismicitat i petits moviments que tenen lloc en aquesta falla i en altres que hi ha molt properes que també són actives. Les campanyes de perforació són vitals per conèixer en detall l'estructura i discontinuïtats que hi ha sota terra i també sota el fons marí, on el desplaçament sobtat de l'escorça oceànica pot donar lloc a tsunamis, és a dir, a gegantines onades. Un exemple recent el tenim al Japó.
L'any 2007 es va iniciar un projecte internacional per conèixer millor el límit de plaques davant la costa nipona mitjançant la perforació científica més profunda mai realitzada fins ara a l'oceà. La perforació es va portar a terme al buc oceanogràfic de perforació anomenat Chikyu, terra en japonès. Sota el Japó, plaques oceàniques s'enfonsen sota de la illa. En aquest viatge es generen grans terratrèmols de magnitud superior a 8. Un equip internacional estem abordant la perforació fins a 5 quilòmetres per sota del fons del mar, de manera que puguem assolir i mesurar propietats en el punt on realment es generen aquests terratrèmols. Mesurarem amb els sensors temperatures, pressions, mesurarem deformació, mesurarem sismicitat, tota l'evolució d'aquesta zona, i d'aquesta manera aprendrem molt perquè mai s'ha arribat a estar en el punt on es generen els terratrèmols i això ens permetrà estar preparats de cara al futur. Actualment, les prospeccions mitjançant perforació no poden anar gaire més enllà dels 10 primers quilòmetres. Per estudiar zones més profundes de la Terra s'han d'aplicar altres mètodes.